Continuem el viatge i marxem del càmping del llac Lomond cap al castell d'Inveraray. Visitarem el castell, després continuarem per la carretera, per la A82, espectacular, i entrarem a la vall de Glencoe. Despertar a Escòcia amb aquest dia és brutal. Acabem d'arribar al castell d'Inveraray. De moment hem pagat només sobre els jardins. Tots els castells per dintre no ens agraden. Tere! Tenim un risc de plugins, eh? Tenim un risc de plugins. Aquest núvol que ve per allà... Doncs anem. Passarà alguna cosa. Anem ràpid. És un castell neogòtic, em sembla que és. Vale. I va ser del duc d'Argyll, que era de la família dels Campbell. Mm. Campbell. Els contraris dels MacDonald. Mm. Anem a veure els jardins? Anem a veure com està. Vinga, anem a veure els jardins.
So hold me tight through the night. It's just us two. Estem a punt d'entrar a les Highlands. El dia ha començat a... Bueno, ha començat bé, després se'ns ha tapat. Ara sembla que es vulgui obrir. Benvinguts a les Highlands, no has vist? Posava? Sí. You know I'm here to stay every single day. Les Highlands, o les Terres Altes d'Escòcia, ocupen una àrea extensa al nord i a l'oest d'Escòcia. És una regió muntanyosa, caracteritzada per una topografia impressionant, plena de llacs i valls profundes. Les Terres Altes es distingeixen de les Terres Baixes pel seu terreny més elevat i muntanyós. Podem destacar dins de les Highlands llacs com el llac Lomond o el conegut llac Ness per tota la seva història del monstre. Són zones realment molt turístiques. Què? Fa fred? A veure, aquesta nit com la passarem. Estem al càmping de Glencoe, a les Highlands. I, bueno, anem al centre comercial. Anem al centre de visitants, a veure què ens informen. Exacte. Perquè avui estem un dia de pluja, esperant el bon temps, que esperem que sigui demà. Exacte. Anem a veure la caseta. Aquí estem, passats per l'aigua. Avui és divendres, sí. Estem aquí a Glencoe, sí. I la previsió d'avui és bastant dolenteta, però demà dissabte hi ha una finestra de bon temps. Intentarem fer la ruta cap a les Tres Sisters, les Tres Germanes, sembla. No sé com es diuen. Ui, s'està posant més fort. Toma. Tere, ens estem mullant. Una altra vegada? Sí, no, havia parat i ara torna a ploure. Això va així. Però són pluges fines. Sí. Has d'anar preparat. Bueno. Però, si més no, no és una tormenta.
aire i un fred que t'hi cagues. He nevat per aquí dalt avui. Estem a la vall de Glencoe i és preciós. Avui hem encertat el dia. Bueno, sí, no? Dos dies plovent, però ara avui s'ha obert el dia. Per aquí. Anem a continuar. La vall de Glencoe és una de les valls més espectaculars i boniques que es troben a les Highlands. Dins del seu paisatge i on ens trobem ara, podem destacar tres puntes de muntanya que li diuen les tres germanes o Three Sisters. Són tres cims distintius que formen part del massís de Aunachicac. Aquest massís és conegut per les seves crestes afilades i agulles rocoses que ofereixen vistes panoràmiques espectaculars. Wherever you're going, I'm going to. I'll follow you through the black and the blue. Whatever the mountain, we'll climb to the next. Honey, I'm with you through life and to death. You tell me you're nervous. You say you're afraid. El clima canvia, en un dia surt el sol, plou, fa boira i torna a sortir el sol. Bueno, tens que anar ajuste, tens que anar tot a l'armari i sobre. If it all breaks, I'll still be here. We'll fix these mistakes. Wherever you're going, I'm going to. I'll follow. Estem a la vall de Glencoe. Glencoe, a l'època de Guillem III d'Orange, quan ell governava, va voler que tots els pobles del voltant juressin lleialtat a la seva corona. Va haver-hi un clan, llavors eren clans, no eren pobles, va haver-hi un clan, els MacDonald, que no volien el rei. No obstant, al final, com que van prometre al rei que hi haurien represàlies importants, van dir, bueno, va, fem-ho i escolta, tu, endavant. I ho va fer molt al final, ja acabant el plaç que havia marcat el rei. Llavors el rei no li va agradar, va dir, diu, home, diu, pues aquests no volen ser lleials a mi. Va agafar els cambers i els va enviar al poblat, i diu, introduïs en el poble, diu, i quedeu-vos allà a controlar aquesta gent. Total, que es van arribar al poble, els McDonald's van acollir molt bé i al cap d'un temps aquests es van prendre la revanxa en nom del rei Guillem. I el 13 de febrer del 1692 els van massacrar, molts van fugir per aquesta vall on van morir perquè els van perseguir i els van matar. I el poblat el van cremar i la gent que es va quedar sense casa es va morir de gana i de fred. Terrible. I llavors això és com es recorda per ser la vall, una vall trista, bàsicament. Sí, sí, a més és un fet històric. És un fet històric. Que aquí a Escòcia, i sobretot per aquesta zona d'aquí, de les Highlands, està molt present, no?, tot el rato. Exacte, els hi arriba molt a dintre. Sí, sí. I recorda molt, sí. Ara, la vall és espectacular. La vall és espectacular. És molt, molt maco. Molt bonica. If I had a boat, I would sail out. Take every brother and sister of mine. Roll in the sunshine and sleep when it's dark, hoping to find somewhere we can calm. But it's black, yeah it's black, oh the water.
mad, yeah, it's mad, 'cause it's black, it's all black, black water. If I had some time, I'd be biting it well, but my house is on fire, there's no one left to tell. Just take what is given, the doors have been sealed. Just breathe in the poison and hope God is real. I'll pick you violet flowers if I get there faster than you. I'll pick you violet flowers if I get there faster than you. 'Cause it's mad, yeah, it's mad. Oh, the whole world's mad. 'Cause it's mad. Ens trobem davant d'un memorial, del memorial de la massacre que va haver-hi aquí a Glencoe, de sobre la matança en els McDonald's. Podem concloure que per nosaltres la vall de Glencoe és un punt fort del viatge, tant per la seva història que representa i la seva geografia. En el proper capítol veurem un vaixell molt especial. Caminarem per la vall més alta d'Escòcia, on hi ha el vent Nevis. I finalment veurem el tren del Harry Potter. No us el perdeu.